Anem a veure com podem crear un mapa amb CoMapping. En primer lloc, quan nosaltres entrem a CoMapping, partim de que ja hem creat un perfil. Aquí veieu Welcome Jordi Guim, en aquest cas sóc jo. Cadascú, en principi, pot activar la manera de que quan entri ja surtin les seves dades. Quan comencem fem un Start CoMapping, llavors ens sortirà una pantalla en la qual el programa ens diu si volem crear un mapa nou, si volem obrir o què volem fer. Si fem un mapa nou, hem de posar nosaltres, en aquest cas, el nom del mapa i escollir si volem un mapa buit o si volem algun dels que hi ha prefabricats. Agafem un mapa buit en aquest cas. Posem mapa 1. Llavors, quan posem mapa 1, a la part esquerra de la finestra ens surt a l'espai on nosaltres comencem a posar les dades. Aquí hem posat mapa 10, no era el mapa 1 com hem dit, i llavors posarem branca, dintre del mapa 1, posem el nom de les branques. Branca 1, fem un intro, branca 2, i així successivament. La N mayúscula és intencionada. Posem un inserir, en el cas de la 3, i ara posarem sub B1. Un altre intro, sub B2, i així successivament. Podem utilitzar les eines que hi ha a la part superior, és a dir, si jo escollo la branca 1, fixeu-vos que aquí dalt diu New Topic, en vez de fer l'insert, jo puc fer, fixeu-vos que aquí diu també podem fer amb un intro per inserir un nou tòpic, o amb la tecla insert si volem inserir un nou tòpic. Podem fer un esborrar per esborrar-lo. Si activem New Topic, aquí ens quedaria un New Topic afegit aquí. Jo vull fer un New Subtopic, amb la qual aquí em quedarà sub, per exemple, A1. Un altre, en aquest cas, New Subtopic, seria el sub B1, i així successivament. Fixeu-vos que aquí puc afegir qualsevol d'aquestes icones que hi ha a happy, trist, neutre o enfadat. Poso aquí enfadat, aquí en aquest cas posaria trist, aquí a la blanca hi posaria una bandera. Hi ha una sèrie de funcions que són relativament senzilles de fer servir. Una vegada l'hem fet, agafem el mapa i ja en principi el mapa el podem guardar. És a dir, tenim el mapa guardat, amb la qual ja el podrem fer servir posteriorment. Fixem-nos que és molt senzill el fet de treballar. Podem fer més opcions, com podeu veure aquí, funcions avançades, que ja les veurem en casos posteriors. Sí?